Què tal, com esteu? Dimecres 13 d'abril i nosaltres a punt un dia més per fer tertúlia d'actualitat, analitzar temes i notícies interessants des de la proximitat i amb persones de casa nostra, del territori. Avui qui ens acompanya, doncs, ho fan per comentar les notícies amb nosaltres, la Mireia Tresterres. Mireia, bon dia. Bon dia. I el Juan Correa. Juan, gràcies per ser aquí, benvingut. Bon dia. Una vegada més a punt per comentar alguns dels temes del dia que també apareixen, per cert, a les portades dels diaris. Avui un dia més molt pendents d'aquestes últimes declaracions del president rus Vladimir Putin mentre segueix avançant el conflicte a Ucraïna. Aquestes són les principals portades del dia, amb aquestes paraules de Putin que avui destaquen els diversos diaris a la premsa del dia. Putin adverteix que Occident no podrà aïllar Rússia i a la portada de La Vanguardia també hi trobareu una de les imatges espectaculars de les últimes hores, aquest aparatós incendi a l'Eixample, al carrer València, que va afectar 4 edificis i va deixar diverses persones ferides. De fet, hi ha una persona pendent de vigilància policial, la propietària del bar incendiat, que podria ser la causant d'aquest foc, que afortunadament no ha deixat de moment víctimes mortals. Anem al País. Putin adverteix que no pararà fins a controlar el Donbass. Aquestes reaccions, les lectures, les últimes paraules de Putin i fotografia també impactant avui al País, però no pas de la guerra ucraïna, sinó dels trets que hi ha hagut en les últimes hores al metro de Nova York. Una persona amb una armilla de color taronja i una màscara de gas va disparar, va obrir foc en ple una hora punta en un vagó de metro de Brooklyn, deixant 16 ferits, 10 d'ells de bala. Una imatge molt impactant d'aquest atac, sobre el qual encara no se'n saben les causes, però avui en parlen els diaris i entre ells El País, que ho destaca en portada. I El Periódico: Espanya s'implica en la investigació de crims de guerra a Ucraïna. Interior, el Ministeri de l'Interior s'ha oferit enviar policies a Kyiv. Ucraïna en aquests moments també investiga l'ús d'armes químiques en aquest conflicte que continua amb la seva màxima cruesa, passant els 50 dies de conflicte entre Rússia i Ucraïna. I una altra imatge a la que escull avui El Periódico, titulant "Esgarrifós incendi a l'Eixample de Barcelona", sobre aquest foc que ara comentàvem i que també apareixia a la portada de La Vanguardia. L'Ara també avui parla de la guerra entre Rússia i Ucraïna. Putin avisa que no hi haurà treva i que les sancions no l'aïllen. Imatge d'un soldat rus al teatre de Mariúpol que acompanya aquest titular, una de les ciutats que l'exèrcit rus ha destruït completament, deixant aquestes imatges de desolació. El Punt avui: un revulsiu per la ciutat de Girona, la seva edició gironina. Avui El Punt es fixa en un dels temes de les últimes hores, la inauguració de la nova clínica Girona, que entrarà en funcionament el dilluns que ve. En xifres, 41.000 metres quadrats d'espai per l'atenció sanitària a les comarques de Girona, privada, 65 milions d'euros és el que ha costat les obres d'aquest edifici. De fet, avui el Diari de Girona també obre en portada amb l'acte d'inauguració d'aquest espai de la Clínica Girona i també amb un altre titular que té a veure amb el medi ambient. Girona inclou la Devesa, Sant Narcís i l'Eixample a la seva zona de baixes emissions. Aquestes zones de baixes emissions que afectaran en breu els municipis de més de 20.000 habitants, entre ells, per exemple, Girona. I aquests dies, ahir parlàvem molt d'enquestes, avui la política també ens porta a parlar de polarització i de convivència, però ho fem amb una anàlisi, un estudi sobre la taula que l'ha fet l'Estudi Català Internacional per la Pau, juntament amb la Universitat Carles III. Juan, Mireia, sou amics de les enquestes o no gaire? A mi no me n'ha posat cap. Sí, no te puedes fiar mucho, No gaire? Sempre sale al revés de lo que dicen. A veure, es faig l'enquesta a vosaltres. A quina comunitat diríeu que hi ha més confrontació per ser d'un partit o d'un altre? Comunitat autònoma de l'Estat espanyol. A quina comunitat ser un partit o d'un partit o d'un altre pot generar més animadversió entre els ciutadans? Yo no sé, siempre hemos dicho que Cataluña es una comunidad en la que hay mucha confrontación política, ¿no? Pero últimamente, por lo que ves, Madrid te da la impresión de que andan bastante a hostias unos con otros allí, ¿eh? Es decir, es muy, muy... se ve muy bestia. Yo no sé si es la última... toda la acción de Ayuso, de todo este tema, la pandemia, pero ahí sí que veo mucha
se ve mucha tensión, yo diría que hasta más que en Cataluña, ¿no? Incluso, o en mi percepción, ¿no? Per la premsa. Mireia, estàs d'acord? Sí, el que passa és clar, és el que ens arriba també pels mitjans, vull dir que clar, també els mitjans tampoc parlen de totes, i poder més que... Clar, aquest estudi m'hi sorprèn perquè tampoc sé massa bé què respon, no? A vegades hi ha estudis, l'última hora, jo què sé, una enquesta electoral, dius, bueno, va, els vots per on tiran, que tampoc sé com funciona massa, però aquest justament no li veig massa sentit, no? Perquè al final, més que on hi ha polarització a nivell de comunitat autònoma és més aviat a nivell de partits en general, és a dir, de maneres d'entendre el món, o més cap a la dreta o cap a l'esquerra o als extrems, oi? Però no tant com un concepte reduït a la comunitat en si. Mireu, doncs, segons el resultat d'aquest estudi, a Catalunya i al País Basc, curiosament, és on hi ha menys de polarització, confrontació per ser d'un partit o d'un altre, i en canvi, a Madrid i Andalusia és on hi ha més. Sí, pero como dice Mireia, yo pienso que las encuestas van también, depende por dónde, ¿no? Es decir, si tú coges Madrid, claro, Madrid en sí es una comunidad, ¿no? Ella sola. Y claro, si tú te vas, depende por dónde, supongo que eso luego lo repartes, ¿no? Pero si tú te vas a según qué barrio de Madrid, pues te aparecerá una confrontación, o sea, un posicionamiento político muy fuerte, ¿no? Muy grande. Y luego yo lo de Cataluña... Ahora que lo dices es curioso, ¿no? Porque la percepción que tiene es que aquí hay... Pero tiene una razón de ser, es decir, Cataluña es una comunidad industrial de histórica y, por tanto, la confrontación de partidos políticos de a nivel político se tiene que dar luego con entendimientos posteriores, con lo cual, para temas de convenios, temas de conseguir mejoras sociales, para todo esto, con lo cual, a lo mejor eso ayuda también a que haya una tradición de convivencia más antigua, más grande, dijéramos, ¿no? Para poder entendernos, es decir, entre Mireia y yo no somos del mismo color político, sin embargo, nos hemos entendido en muchísimas cosas. Sí, siempre, exacto. ¿No? Es decir, yo creo que la cultura de las zonas industriales, donde está mucho más asentada la política, da más capacidad de entendimiento. En tot cas, una percepció de les persones a les que han participat en aquest estudi, que no té per què ser la nostra, però, per exemple, sí que Catalunya és, atenció a l'autonomia, que menys simpatia desperta als ciutadans d'altres comunitats. Sap greu fins i tot això, sí, no? Sí, sap sí. Greu. De eso estoy seguro, ¿eh? Mira, una anécdota, puedo explicarla, una anécdota. Hace el año pasado, el último que pudimos salir, el 19 me parece que fue, o el 20, fuimos cuatro amigos a Andalucía, porque como soy de allí, pues fuimos a recorrer viejos. Y paramos en Málaga, cogimos el coche, fuimos a comer a un pueblo al lado de allá, cerca, y cuando estamos comiendo se nos acerca un chaval de unos 40 años y nos dice, ¿ustedes son catalanes? Decimos, sí. Somos catalanes, y se puede ir allí, no sé, tú mismo, yo estoy aquí, tú mismo, pero así, lo prometo, ¿no? Es decir, muy gordo, es decir, yo creo que las informaciones y cómo se tratan, man, y no me extraña que no estén, no... Mireia, no t'estranya tampoc aquesta percepció, per molt errònia que sigui, que després en parlarem, si voleu. Pot ser que siguin percepcions, potser no tant ara, però sí que es va acusar moltíssim quan hi va haver tot el referèndum, el procés, l'1 d'octubre i totes les imatges que sortien a la televisió de les tensions, i llavors semblava que venir aquí era tan perillós, no? De fet, allò passava en un carrer de Barcelona i no pas a tot el territori. Però és veritat, poden ser percepcions. Al final, les percepcions són una barreja, no? Suposo, entre els conceptes que un mateix té, no? De les coses, i a més afegit al que els mitjans veuen, els mitjans de comunicació, i llavors tot això fa que reafirmin, no? Reafirmar la idea, l'estereotip que una persona mateix ja té. I clar, llavors a vegades els mitjans ajuden, malauradament, a agreujar aquests estereotips, no? Si és que algú ja els porta inculcats, és a dir, només falta que vegis una imatge de violència i tu ja creus que ja és perillós anar a Catalunya, doncs això ja te referma la perillositat d'anar-hi, no? El que passa és que aquesta fòbia, potser entre moltes cometes, podríem dir, ha vingut alimentada també darrerament per moltes campanyes, la política fins i tot hi ha contribuït, no? Sí, jo penso que els mitjans d'informació en aquest aspecte, interessadament uns i altres poden donar informació, però si tu coges las acciones, los movimientos que hubo en el 1 de octubre, la gente en la calle, los contenedores, todo ardiendo, todo parecía que esto era, en fin, estábamos en una guerra civil, ¿no? Como en Ucrania. Y sin embargo, pues, claro, depende cómo lo trate, eso fue su momento, tuvo su,
su tiempo y bien, y no ha pasado nada, ¿no? Pero claro, depende de qué medios, eso lo tratan también con interés, ¿no? Claro. Y entonces, pues ese interés va condicionando la opinión. Clar, és que més que mai, no? Ara, per exemple, amb la guerra i tot, vivim en un món cada vegada més, amb molt d'accés d'imatge, d'informació, és a dir, abans la guerra no li podia semblar poder tan propera perquè abans no li arribaven les imatges o els fets, passaven, i ara tot és en directe, no? Llavors això, òbviament, que ens transforma el nostre cap i el nostre intel·lecte, no? I ens afecta, i la potència que tenen les imatges, els mitjans de comunicació i els missatges que volem transmetre a través d'aquests és enorme, no? I penso que és la complexitat en la que vivim avui. Abans, doncs, les guerres probablement eren més llunyanes, més alienes, no? I ara tot s'ha globalitzat tant que per això també aquí una mica la capacitat de tothom i de cadascú per saber, és a dir, estem a la societat de la informació o de la desinformació, malauradament, no? Llavors és cadascú saber què agafa, què treu, què entén, amb què corrobora, com contrasta les notícies. Clar, per tant, aquests missatges i aquests estudis tampoc hi contribueixen massa, que ens estimin més fora de Catalunya. Un missatge, ara coges algo de la Covid i hables, tiene la percepción de que eso no existe, de que ya no está, pero no está porque no está en las televisiones. Exacto. Es decir, hoy yo te pones a mirar todos los telediarios y dices, ¿de qué se habla hoy? El porcentaje más importante del telediario, lo demás son frases, de la guerra. Sí. Hoy todo lo ocupa la guerra y ya no hay COVID, ya no hay, todo eso no es verdad, no hay problemas en la sanidad, no hay problemas en las colas de la asistencia primaria, no hay... Todo eso ha desaparecido, ¿no? Sí, sí. O sea, y es eso, son las noticias, la mediatización de los medios de comunicación, sois... La responsabilitat que sempre, Juan, és molt i molt important, i tant. No només parlem dels que no ens estimen, els catalans també diríem que, segons aquest estudi, per tant posem-ho sempre entre cometes, tenim especialment poca estima cap als veïns de la Comunitat de Madrid i també pels gallecs. Això penseu que és fins i tot una apreciació personal de les persones a qui s'ha... Probablement no. ...preguntat, o potser també és un tema de, potser, ideologia diferent, o els estereotips que deies ara fa un moment, m'hi deia, fins i tot, no sé. Probablement tot hi té a veure, però... Aquest centralisme, no?, que sempre, a vegades, es comenta, no?, de mirant cap a Madrid, o... Cuando alguien te dice Madrid es... Madrid dentro de España y España dentro de Madrid, y te dice, bueno, a ver, ¿alguna vez han tenido alguna...? O sea, ¿alguna vez Madrid ha sido algo que no sea subsidiaria de las Cortes de Valladolid o las de Toledo? Pues esto es... ¿me explico? Es decir, pero bueno, es el afán de hacer de Madrid una región, y por eso a veces te parece que es demasiado, o sea, que actúan demasiado, que es demasiado teatro para conseguir... algo que debe ser natural, es decir, es una comunidad y por tanto tiene los mismos derechos que los demás, ¿no? Pero es un poco eso, ¿eh? No, en fin, no sé, tal vez como nos tratan, ¿eh? Sí? Potser sí, no sé. A mi em costa molt de posar-ho en la meva boca, perquè és que em costa molt pensar una animadversió cap a una comunitat, cap a un grup de gent, quan tothom és tan diferent, no? Llavors, òbviament, tot això respon a ideologia o a models polítics, que llavors... O estereotips. Jo crec que sí, perquè... Si no, és realment difícil, no? Tots tenim amics a tot arreu i tots a la que ens podem moure, podem anar... Ens agrada anar a visitar a tot arreu, ens agrada anar a Finisterre, ens agrada anar al Prado, no? Vull dir que és que... Aquí Madrid és preciosa, bueno, és única, com Barcelona, no? Sí, i tant, i tant. I per tant, tu sempre... A veure, jo personalment sempre soc ben recibit, no he tenido nunca ningún... ni la curiosidad que me he hecho en Málaga, ¿no? No la he tenido nunca y, por tanto, pero no sé, algo te rechina, ¿no? Si es porque está el gobierno, si es porque desde allí emanan las leyes que en el fondo a veces te fastidian, no lo sé bien, ¿no? Sí, bueno, també, jo penso que també tot això té a veure també amb el procés, no? I aquesta voluntat de poder decidir si volem formar part d'Espanya o no, i llavors aquest de dir, hòstia, ara, no? Jo tinc a Madrid que diu, bueno, i ara heu de prendre aquesta decisió, ja vull dir, ja estem bé, deien, no? Dic, bueno, i això també crea unes tensions, doncs, que... Pero es una percepción, es decir,
Exacte. No és, si te paras y lo piensas, quiero decir, no tiene... No tiene un fundamento. Es eso, un andar, que es la típica, los jóvenes, los madrileños, ¿no? Esa expresión que dice así un poco, pero que no tiene fundamento ninguno. Exacte, per tant, si ens pregunten a nosaltres i hem d'anar a visitar els nostres veïns, animadversió zero, cap a cap comunitat, sempre interès i molts amics de tot arreu, que això és important. Però, en canvi, si parlem d'una altra cosa que analitza aquest estudi, potser sí que hi estareu una mica més d'acord. A Catalunya és la comunitat on es detecta una confiança més baixa en totes les institucions. Suspèn amb un 4. Wow. Això és normal, eh? Pel procés, també? Sí. Jo penso que és normal, perquè Catalunya és la que té la pressió fiscal més alta d'Espanya. És a dir, com a conseqüència, una pressió fiscal que no està en absolut repartida. És a dir, per tant, la pressió fiscal, la sensació de que tens tu, es muy alta. Es decir, en España no se ha puesto el impuesto del CO2. Y en Cataluña han tenido que prohibirle al gobierno que lo suba este año otra vez un 5%. Me explico, en España no se impuso los 3 céntimos para cobrar la gasolina, y sin embargo más lo impuso y no se devolvieron. Es decir, eso te da la impresión de que no se hace suficiente las colas. La sensación que tienes tú, ¿no? Si tienes un vecino que tiene alguien que es dependiente, 4 años esperando una resolución dependiente, es decir, tienes la sensación de que por la potencia y la capacidad económica que tiene Cataluña, la que más ha exportado este año, o sea, con pandemia y todo, ha exportado un 25% más que ninguna otra comunidad, por la capacidad económica y la... Dijéramos, tú ves Cataluña como moderna, como una comunidad más pegada a Europa, más moderna que otras comunidades en España, ¿no? Por eso tiene la sensación de que no revierte a la ciudadanía todo lo que ella da, y eso genera, yo creo que genera mucha decepción, ¿no? Es decir, joder. Sí, estic molt d'acord amb el que diu en Joan, sí. I potser també a vegades depèn de la institució, és a dir, també hi ha una escala, no? Des de la... És a dir, probablement, si demanes quan un té un problema i va a l'Ajuntament, que és la institució més propera, potser doncs hi tens molta més confiança, perquè pots parlar amb tal, que et resolta el problema, o que et diu, bé, espera tants dies, i a mesura que vas pujant d'escala, la distància s'agreuja, i quan arriba a nivell d'estat, on a vegades fins i tot veus això, que han posat pals a les rodes i que han tirat a terra, doncs, lleis que aquí s'havien aprovat, i llavors això ja hi genera una desconfiança total i absoluta quan aquí s'ha pres una decisió, l'han aprovat al Parlament, arriba a Espanya, allà no s'aprova, es deroga, etc. No? I això genera, òbviament, un cansament que... Però jo crec que va també escalat en funció de la proximitat de la institució. De fet, aquest era un dels punts, si recordeu, que vam comentar ahir, entre els resultats del baròmetre del CEO, on només aprovava l'Ajuntament, pel que fa a les institucions més ben valorades pels ciutadans. La resta, de 4 o de 3 per avall. Si tu coges aquí, la institució més cercana, i de hecho, con todos los problemas y dificultades y todo lo demás, es el Ayuntamiento. Quiero decir, tiene las asociaciones que vamos a ayudarle para que nos dé las subvenciones, tiene los corales, los otros, los fútbol, o sea, y tú vas ahí y de alguna forma te sientes escuchado, ¿no? Però quan subes d'ahir, la burocràcia, quiero decir, se va multiplicando, es complicadísimo. Per tant, poca sorpresa que els ciutadans que han participat en aquest estudi, que avui hem comentat, suspenguin a les institucions, especialment a Catalunya. Fem una petita pausa i tornem de seguida. Parlarem de turisme, ara a les portes de Setmana Santa, i d'altres temes polèmics, curiosos més aviat, amb la Mireia Tresserres i en Juan Correa. Fins ara.
Reprenem el fil de la tertúlia d'avui des d'aquí amb la Mireia Tresserres i en Juan Correa comentant notícies i temes d'actualitat i d'interès. De fet, estem en plena Setmana Santa a les portes d'uns quants dies de vacances, tot i que nosaltres de moment no en fem fins que arribi divendres. I volem parlar precisament d'un tema que afecta aquest sector. Experts del sector turístic alerten una altra vegada que els falta personal en aquests moments, no? Com la Setmana Santa, l'estiu, les festes. És un tema que es va tractar fa uns dies en un fòrum del TTM que es va fer a Girona i a Barcelona i que va reunir algunes veus autoritzades d'aquest àmbit. Mireia, perquè com que tu treballes en aquest sector turístic, heu notat en particular aquí a la Garrotxa o es comenta que costa més trobar personal que altres moments? Potser també donat per la pandèmia i altres, i la guerra fins i tot? Directament no, és a dir, la manca de personal sempre ha sigut com una mena de constant, no? De, sobretot trobar un perfil format, un perfil que s'adequï als tempos que té el turisme, que si bé hi ha una gran feina en molts àmbits, públic i privat, per intentar que no sigui, per parlar de desestacionalització, justament per això, perquè també afecta a la vida privada, no? És a dir, abans es feia l'agost i això ja ha passat a millor vida i ara es tracta de treballar tot l'any i de tenir doncs, uns contractes dignes i probablement tot això, doncs, haver de treballar els caps de setmanes, que encara hi ha períodes doncs, molt més estacionals que d'altres, fa que sigui difícil trobar personal. No? Vull dir que no és que sigui ara una qüestió d'ara, sinó bastant general, en el sentit de que obliga doncs, això, treballar caps de setmanes, o sigui, treballar quan tothom, quan la gran majoria fa vacances, no? I llavors, sí. Doncs, això obliga a una conciliació familiar que a vegades hi ha qui pot i hi ha qui no pot, eh? Vull dir, hi ha qui per les vacances dels nens, vull dir que no s'ajusta massa a la normalitat dels nens a l'escola, és a dir, justament tu has de treballar quan els nens tenen vacances, etc. I això dificulta trobar personal. Clar, quan parlem potser del sector turístic, també pot ser personal d'hotels, guiatges, empreses d'activitats, però també inclou d'alguna manera un altre sector que està molt associat a la precarietat, que és el de la restauració i l'hostaleria. Sí, no? Jo, abundando, yo estoy de acuerdo totalmente con Mireia, es decir, es un problema que trabaja, o sea, los horarios te impiden y todo el mundo quiere hacer fiestas los fines de semana, como es normal, ¿no? Pero yo pienso que esto viene, o sea, es muy antiguo, viene de muy atrás el problema de la precarización en el tema del trabajo de la hostelería, ¿no? Ya sea en un sitio o en otro, hemos visto, por ejemplo, las limpiadoras de si tú le pagas a 3 euros la hora a una muchacha que está limpiando camas, difícilmente, no, si no le queda más remedio, irá para ahí. ¿Pero quién irá? Los menos preparados, los que tienen más dificultad, los que en cualquier momento encontrarán un agujero y se marcharán. Y ese es el problema. Yo creo que hay un problema de salarios importante en todos los sitios, ¿no? Sí. Pero sobre todo en este sector hay un problema de salario importante por el conjunto de horas que se hace, ¿no? Y no está regulado suficiente. La gente se siente poco defendida en ese sector, muy, muy precario, ¿no? Pasa como con la jardinería, es otro, yo lo digo por lo que vemos en el sindicato, por las cosas que te vienen preguntando, ¿no? Es otro sector también de este estilo, ¿no? Yo creo que hay que, lo que decía Biden, el americano, hay que pagar más dinero, hay que pagar, pero también hay que formar. Yo creo que se ha de ver el tema de la hostelería ya como una rama, es el 11%, el 12% decían del PIB. Joder, és com per fer un pensament en el punt de vista de la formació d'aquestes persones, no? I lligant amb això que deies de la formació, Juan, per exemple, es veu que arriba en aquest sector turístic un gran volum de persones que no té formació, que no té ni la formació bàsica, l'educació secundària obligatòria. Sí, el que passa és que la formació, que per mi és importantíssima, de fet, ara aviat, el mes de maig, hi ha el Fòrum de Turisme i Tecnologies, perquè, a més, el sector turístic ha canviat molt, i hem d'incorporar les tecnologies en el sector turístic i les hem de saber fer anar i no estem formats per això i ens hem de formar i ens hem de posar al dia si no volem quedar enrere. Òbviament tots són reptes, no? I reptes en positiu, oi? Vull dir, per mi tot això és un repte potentíssim, però d'altra banda, si en aquesta formació contínua dels que ja ens hi dediquem o bé formació de base no s'hi afegeix, no va equiparat a uns sous equiparables, llavors tens persones superformades amb uns sous que no corresponen al seu nivell. Llavors hi ha un desajust.
Llavors, també... ha d'anar en paral·lel, oi? Claro, y además, cuando las tengamos bien formadas, si no pagamos, será lo que hacen los médicos, los demás, si eran otros sitios que les pagan. Ay, a fuga de eso. Sí, alaban las enfermeras y los médicos españoles, pero claro, pero si aquí no les pagan, se van, ¿no? Retención de talent, ¿no? Claro, y luego, desde la formación profesional, que eso es una mancancia que tenemos hace ya no sé cuánto tiempo, se tendría que, precisamente en ese ámbito, formar a esos chavales, darle un título, darle, no sé, es decir, hacerle hincapié en conocimiento de idiomas, además de saber llevar una bandeja, ¿no? Es decir, a lo mejor no necesitan estudiar matemáticas y geografía, pero sí idioma, por ejemplo, ¿no? Para poder atender. Yo pienso que es muy importante, es un sector, o sea, de trabajadores muy grande, que va girando. I a més és molt cultural, també, no? Bueno, tinc la sensació que és molt cultural de casa nostra, tots els àmbits que abarca el sector turístic, no? La cultura, la gastronomia... Sí, el tracte al públic... Un camarero que hoy en un bar, no sé por decir, al camping La Lava, además de servirte una cerveza, te sea capaz de decirle a un señor, o mire, es que el croscat está aquí de hace 1300 años, no sé qué, puede ir a visitar aquel otro que hace no sé qué, allí hay no sé... O sea, ese conocimiento de la zona, todo eso ayuda a que sea. Y luego hay una cuestión que yo creo que no se ha tratado ni por España, ni por Cataluña, ni por ningún sitio, es decir, los ERTE, todo este tema, debería ser un elemento a estudiar concretamente para el tema de la hostelería, por la estacionalidad. De fet, ara, amb la reforma laboral fins i tot, el sector turístic és un dels que encara pot tenir contractes temporals segons el moment que requereixi. És muy especial, debería haber... algún tipo de protección para estos trabajadores que cuando se le acaba el trabajo, porque es que no hay, es decir, es estacional, tengan una cierta cobertura que no les dé miedo volver de nuevo otra vez a volver a trabajar y que estén en ese periodo, ¿no? I a part de tot això que comentàveu, la inestabilitat del moment, penseu que també pot ser un factor tenint en compte tot el que ha passat durant la pandèmia, ara també la guerra, no? El fet que potser no viatja tant la gent com fa dos anys i per tant potser no hi ha tanta feina i tan segura. Bé, en aquest sector ja et dic, la feina i no segura i estacional hi ha set sempre. I la voluntat dels... Jo penso que la voluntat dels llocs petits, com aquí a la Garrotxa, on el sector està bastant ben estructurat, òbviament tot és millorable, però me refereixo que el sector públic... O sigui, hi ha àmbits, i crec que el turisme n'és un, on el públic i el privat han d'anar de la mà, bastant de la mà. Per exemple, l'àmbit educatiu és per mi eminentment públic, però hi pot haver algunes externalitzacions, òbviament, però me refereixo que el sector turístic, el privat i el públic han d'anar de la mà, perquè el privat, òbviament, que ha de viure i s'ha de lucrar, òbviament, perquè si no ja no és sostenible, però d'altra banda ha de ser just equilibrat per donar un servei públic, perquè al final qui ens ve de fora ve per molts valors. Si venen a l'oficina de turisme, la tenem molt bé, però just gira i se'n va a prendre quelcom o se'n va a visitar quelcom i se l'atén malament, aquella bona acollida que hem fet i aquell gran esforç, bé, no gran esforç, o sigui, el que toca, d'acollir, si això no va acompanyat de tota una experiència positiva en el territori, no té massa sentit. Llavors, l'experiència és positiva en el territori i és comuna, on tots els sectors intervenen, la restauració, les visites, els equipaments, la ciutat en si, els municipis, els transports d'un lloc a l'altre, etcètera. I aquí sí que és important la part pública i la part privada anar a la una, perquè al públic li convé també que aquesta percepció del territori sigui molt equitativa, no? I aquí a la Garrotxa tenim la sort que ja fa molts anys que ho fem i ho fem així. Per tant, aquest repte de la professionalització també es pot abordar des d'aquest punt de vista, no? Jo crec que s'hauria d'abordar des d'aquest fòrum de Turisme Garrotxa i intentar, doncs, això, doncs, també fer... És com un lobby, no?, d'intentar poder trobar això entre el públic i el privat, arribar a conèixer-nos molt millor i a veure exactament els sous, a quins sous demanes, quines... Nosaltres tenim la Carta Europea de Turisme Sostenible, que per nosaltres és una de les empreses acreditades, dona un segell de qualitat a l'empresa, però això també ha de tenir una afectació positiva a l'hora de veure que, jo què sé, per exemple, com a Espai Cràter podem fer visites allà perquè tenim el coneixement, etc. Hi ha d'haver també, o per exemple, restaurants que tenen la carta, hi ha un valor afegit, el restaurant fa un esforç, doncs també hi ha d'haver una compensació. Són mecanismes d'autoregulació entre públic i privat que crec que en el sector turístic són claus. Yo en el sector cárnico, por ejemplo, se ha hecho un gran esfuerzo
la formación continuada que se hace a través de Dynamics, todo este tema. Y yo no sé, siguiendo lo que estoy totalmente de acuerdo con que el sector público debe de aportar ahí, se debe hacer un trabajo conjunto, porque es así, pero no sé yo si aquí en La Garrocha se hace desde el punto de vista de la formación. Yo creo que es muy importante. O sea, que cada uno cuando sale diga, mira, yo soy camarero de primera o de segunda, o soy de... Me explico, que pueda justificar que él ha hecho y que no viene de vacío con su mochila, ¿no? Y yo pienso que ahí hay una cierta... Me da la impresión, ¿no?, que en otros sectores se ha volcado mucho La Garrocha, y sin embargo la hostelería no es, siendo un sector muy importante aquí, sí, es un sector desde el punto de vista de la formación no se ha hecho todo lo posible desde... Con ese entendimiento público-privado que decías tú. Clar, hi ha l'Associació d'Hostalatge, que fa formació vinculat amb la FES, i també es fa, doncs, jo què sé, per nosaltres un dels cursos importants és el curs de bon coneixedor, perquè probablement és un curs que està molt més indicat als que hem d'informar, als que hem de guiar, no tant en el sector de restauració. Però és veritat que l'Associació d'Hostalatge és una de les importants associacions dins l'àmbit de turisme Garrotxa, per tant, òbviament, hi té un paper clau i en una formació contínua i de qualitat, i també penso molt més vinculada, també com deia en Juan, als sectors professionals, és a dir, o el PTT des de la seva aula d'hostaleria, no, des del seu àmbit d'hostaleria que treballen, i que llavors els nanos fan pràctiques, o bé des del sector professional, no? Intentar que aquest flux que va, no? aquest camí que va de la formació a la professionalització al sector pròpiament professional sigui molt més... Aquest camí no recorre. Sigui molt més rodat, sigui molt més continuat. Ara que parlàvem també de la tecnologia en el món del turisme, que és un dels reptes dels propers anys, parlem en aquest àmbit perquè ara amb l'arribada del bon temps i coincidint també precisament amb la Setmana Santa es tornen a reactivar tots aquests sistemes que ja es van provar la temporada passada i en diferents moments de l'any per regular l'accés de les persones i el respecte que tenen les persones i la protecció dels espais naturals. A casa nostra és exemple, per exemple, la Vall de Sant Aniol, Sedernes, però també el sector de la Vall d'Hostoles i d'altres com els Gorgs de Santa Pau o, per exemple, els de la Vall d'en Bas. Tot aquest sistema, de fet, que va començar ja abans de la pandèmia, però que es va accelerar d'alguna manera per el gran volum de gent que va voler accedir a aquests espais naturals. Per vosaltres, limitar el nombre de persones que poden accedir en un espai natural és una bona manera de protegir-lo, Mireia? Sí, sí, totalment. Sí, jo estic totalment convençut, no hi ha altra. No hi ha altra possibilitat, no? No hi ha altra. Sobretot amb els mitjans d'informació que hi ha. Antes nadie se enteraba que había en La Garrocha. Cuando vine aquí hace 23 años, por la carretera de la Valdeviaña no pasaba nadie. Prácticamente, me explico. Pero joder, ahora un domingo es... O sea, los mitjans d'informació dan mucha información y la afluencia es bestial. Es decir, y o se cuida, o eso no se hace de una forma voluntaria. I per mi la regulació és fonamental, arribar, pagar, jo penso que és bàsic, perquè els entorns que tenim són molt dèbils, són molt petits, i el volum, la proporció de volum de gent en relació a l'entorn, la capacitat és molt desequilibrat, i per tant s'ha de regular, s'ha de fer pagar, i s'ha d'informar, perquè malauradament... Ahir també sentia una notícia, és a dir, aquest any és l'any que hi ha hagut més salvaments dels bombers a persones que fan alta muntanya. És a dir, hi ha moltíssima gent vol visitar aquests espais, però per visitar un espai natural, gaudir-lo o saber-lo caminar, on ha d'estar preparat? Jo no em ficaré al mig del mar amb una barca si no sé o remar o pilotar. Doncs és el mateix, és un entorn natural que cal conèixer, i cal conèixer i cal respectar, i cal informar. Malauradament hi ha molta gent que no sap anar pel món, per la muntanya o pel mar, no sé com dir-ho. Potser per una ciutat tots ja anem amb mapes i sabem agafar els metros i sabem anar als museus, però la nostra condició en un entorn natural que és molt vulnerable, doncs ens hem d'educar, i per tant jo penso que aquests punts no només regulen, sinó que han de fer una gran feina d'informar i de conscienciar i de dir la teva bossa de deixalles marxa buida d'aquí i torna plena quan surtis a aquest nivell. No és només per tant el volum, Mireia, sinó la manera, no? Com accedim a... La manera, absolutament. Mira, salia una notícia ayer, me parece que era, con respecto a la Semana Santa, en Barcelona vuelven a prohibir de nuevo fumar en las playas. Es decir, la temporada anterior parecía que se hundía el mundo porque no se debía de fumar en las playas, pero al final
la gente también lo entiende. Claro. La gente entiende que esa bolsa de basura que tú dejas en el contenedor, alguien la recoge posteriormente. Uh-huh. Alguien viene y eso tiene un costo. Uh-huh. Y por tanto yo estoy totalmente de acuerdo. O sea, vale dinero mantener la garrocha con su belleza que tiene natural, vale dinero trabajarla, vale dinero, y a mí no me parece que 4,50 o 5 euros, que no, a mí me parece en absoluto, es decir, bueno, o sea, es un café con leche y un... Y una pastita, me explico, es decir, no merece la pena pagar eso por tener una bona experiència al final, experiència. No? No, i a més a més jo seria molt, jo sóc molt estricta amb el tema de les, de la... O sigui, jo, nosaltres vam començar a treballar a Sedernes fa molts i molts anys al punt d'informació on era, òbviament, la regulació dels accessos amb cotxe, però també era intentar explicar a on van. És a dir, vostè entra en un espai protegit, hi ha una sèrie d'espècies protegides, animals protegits, rapinyaires, no tiris les deixalles, no és un lavabo, això no és un lavabo, no tiris el paper, t'emportes una bosseta, te l'emportes a casa, no em facis una rossada i m'hi deixis els músculs... M'enteneu? I aquest desconeixement, Mireia, per què creus que passa? Perquè ve gent que potser ve per l'efecte xarxes sense conèixer el territori que sí, visita, perquè, o per què? Sí. És el que dèiem, és a dir... Com, és una qüestió d'hàbit, és a dir, com, igual quan tu vas a la platja i fumes i no enterres la polilla allà, doncs, i t'emportes el teu... Doncs, això és un costum, quan vas a espais naturals, que són de tots, has de tenir claríssim i no te'n vas a... O sigui, allò que no faries a casa teu no ho facis fora. I jo amb això soc... Jo m'he arribat a enrabiar moltíssim. Quan vaig en aquests entorns els veig bruts. No m'agrada, però tampoc m'agrada anar per la ciutat i veure la bruta, perquè per mi no és que ja passaran uns escombriaires, no. O sigui, els llocs els hem de mantenir entre tots i a més sort que tenim escombriaires i acaben de netejar la ciutat. Doncs un entorn natural encara és molt més vulnerable, i entorns naturals tan concentrats com els gorgs, on els quilòmetres quadrats són molt menors i el volum de gent és molt enorme, Llavors, això s'ha de, no només controlar, sinó, jo fins i tot penso en multar i protegir, és a dir, si no actues... Sancionar directament. Sí, s'ha de sancionar, perquè a més és amb la... Jo recordo, mira, els cotxes van començar a posar-se, a no aparcar a Sedernes, quan van començar a veure multes de 300 euros i van dir, hem anat a passar un cap de setmana i m'ha costat molt car. Però també hi ha la sensació que al final s'ha de regular o castigar a la gent perquè aprengui, no? Sí, esclar. Per tant... Jo crec que sí. Claro, perquè no hi ha una cultura... Claro, es que no tenemos una cultura... És molt trist. Mirem-lo, és triste, no? Però és verdad lo que dice Mireia, no tenemos una cultura. Hoy todavía vas por la calle y te encuentras cacas de perro per y dices, jolín, hostia, a estas alturas... I oi que es multa, si no... Claro, si algú et veu i tira... Que et poden multar? Claro, es decir, si tú vas y vas con un niño y tiene ganas de hacer cualquier necesidad y tal, y dices, prevélo, ¿no? Porque te llevas una bolsa y si estás en medio del campo, pues no pensás que todo el monte es orégano ahí, ¿no? O el caso de los payeses con las vacas, es decir, si tú llevas un perro, ten en cuenta que hay animales también, llévalo atado, yo pienso que ahí las charchas, como dices, se han expandido y va tan rápido que no da tiempo, claro, vamos regulando, yo diría, a posteriori de lo que vamos viendo, y ese es el problema, ¿no? Pero vamos, que hay que hacer una acción contundente si hay que proteger los espacios naturales, eso está clarísimo. I són molt vulnerables. Sí. I són molt pocs quilòmetres quadrats amb molta concentració, hi ha molta vulnerabilitat, moltíssima. Mm-hmm. Són espais que, si volem mantenir, cal posar-hi esforços i cal educar molt, cal informar molt bé del valor que tenen, de per què són únics, i que cal que hi anem en aquests llocs amb el màxim respecte possible. Mm-hmm. Valorar i respectar, importantíssim. Últims minuts de la tertúlia d'avui i acabem comentant un tema que podria ser anecdòtic si no fos perquè hi ha al darrere indicis clars d'estafa. En les últimes hores, a causa d'una investigació, darrere d'una investigació del diari El País, ha estat notícia un home que es feia passar per fotoperiodista de viatges de l'agència Reuters i que no és fotoperiodista, no ha viatjat mai a zones de conflicte i, per tant, s'inventava tot el que explicava en diferents xerrades que feia a tot tipus d'escoles de tot Catalunya. No hauria passat, segons aquesta investigació del diari El País, per la Garrotxa, però en canvi sí per d'altres comarques veïnes, com ara escoles d'Osona o del Pla de l'Estany. Què us sembla aquest cas? No sé si l'heu pogut seguir. Sí, la primera reflexió que em ve és que fàcil que pot ser enganyar, no?, i inventar-se fins i tot una identitat.
Sí, yo cuando lo leí, lo primero que se me vino, este hombre para hacer películas tiene que ser extraordinario. Es lo primero que pensé. Pero claro, para dar conferencias en una escuela sin tener ni idea de lo que pasa un reportero, que lo ves ahí en medio de esto pegando, que le puede caer una bomba encima, es que poca vergüenza por parte del individuo, pero que poco control por parte de las instituciones también. Sí. Es decir, cuando uno contrata a alguien para que venga a una escuela a pegar una charla, posiblemente tiene que informarse de quién es, pero también debe de haber un control de todo el que, un control lo mismo que te piden a ti el carnet de periodista para acceder a hacer un informe, pues igualmente con todo esto, tiene que estar mucho más controlado. ¿Entendés? ¿Por qué? Porque si tiene acceso a decir toda la cantidad de mentiras que se le venga a la cabeza, claro, es que, quiero decir, estamos en manos de cualquier chalao que se le ocurra decir otra cosa, ¿no? I més sí, quan sí, hi ha sí. diners pel mig. Mireia, com ho veus? No sé si recordeu, per exemple, a mi llegint això m'ha vingut al cap el cas del expresident de l'Amical Mauthausen, que si recordeu també fa molts anys va fer moltíssimes xerrades, va ser representant de l'associació en molts actes i això també va fer molt de mal precisament a tota la memòria de l'Holocaust, no? A través d'aquesta associació. Evidentment no és comparable perquè aquí hi havia un afany de lucre al darrere i aquesta persona doncs, enviava correus a les escoles que li pagaven uns diners i a més que ja tenia acusacions d'estafa al darrere per organització de viatges falsos anteriorment. Imagina't. No, no, el que deia en Juan, no? I també un de saber qui poses a casa. Per tant, també hi ha una responsabilitat, potser no de l'escola ja també que contracta, sinó de les associacions de fotografia... A través de què anava, però tu... Si una associació de fotògrafs, doncs de fotoperiodistes de Barcelona que no havia tingut mai cap mena d'activitat. Tu quan te poses algú a casa i a l'escola mires molt bé, no? Primer aquí portaràs... Pero yo pienso que hay que regular la y amb un nom fals, a més, que el poses a algú tan fàcil com posar-lo al Google i no surt res, no? Per tant, aquí hi ha hagut un filtre molt prim. La escuela de profesional, en este caso, lo de periodismo, o lo de, no sé si fotografía y periodismo y audiovisual, todo eso está junto o no. De fet, ha estat una associació, un fotoperiodista, perdoneu, qui ha denunciat que aquesta persona no era del sector. Ahora, es que tú puedes argumentar verdaderas barbaridades, en este caso, y nadie controla esto. Es como si un médico se pone a operar. Exacte. Que ha passat també. Que ha passat també i no està a mandar recetes d'estes de dietètica, m'explico, que en lugar d'engordar, pues lo adelgazar lo que hace es ponerte como un... Y claro, y no está controlado por nadie, eso tiene que estar mucho más regulado. Sí, sí. Increïble, però cert, ho deixem aquí. Gràcies per la confiança un dia més des d'aquí, Mireia, Juan. Gràcies a vosaltres també. Fins la propera. Nosaltres hi tornem demà, dijous 14 d'abril, serà l'última tertúlia de setmana i després sí que podrem fer una mica de Setmana Santa. Demà us esperem per això al migdia a la mateixa hora. Que vagi bé, adéu-siau. Adéu-siau.